El 22 de juliol del 2016, aleshores jo amb 46 anys, a l'hora de sopar, després de menjar com havia fet durant els 46 anys de la meva vida, vaig menjar una amanida, vaig menjar no sé què més, i eren les 10 del vespre o així, era l'estiu. I abans d'anar a dormir, sobre quarts d'11, a les 11, em vaig prendre un préssec, em vaig prendre un enantium perquè tenia la regla, però com feia moltes vegades, vaig agafar el préssec de la nevera, me'l vaig menjar i vaig anar a dormir, junt amb, bueno, amb la mare a la casa. Aleshores, quan era a l'habitació, vaig començar a notar com ofegava, que se m'inflaven les mans, molta picor, com anava inflant jo la llengua, em costava parlar, i vaig pensar, ostres, faltava aire, vaig posar la persiana, vaig anar al bany i em vaig veure d'aquí en avall morada, i vaig pensar, ostres, t'estàs morint. Símptomes? Bueno, ara sé, que per exemple, quan menjava meló, em picava molt la gola, cosa que als meus amics no els hi passava, que de vegades segons que menjava tenia com nàusees, no vòmit, nàusees, ganes de vomitar, que em sortien ronxes al cos, coses d'aquest tipus. Això sí que ho havia notat, ja amb 20 anys o així, però no li donava cap importància. El tema de detectar-me les al·lèrgies alimentàries, en un inici ja em van dir això, que tenia un xoc anafilàctic, i aquí ja em van dir que seria degut a una al·lèrgia alimentària. El problema després ve a què ets al·lèrgic, no l'al·lèrgia. A partir de l'Hospital General de Vic, em va visitar un dermatòleg i amb un anàlisi de sang ja em van començar a detectar que tenia alguns problemes amb unes al·lèrgies alimentàries. Llavors, a partir d'aquí, de venir aquí a l'Hospital Clínic, amb els al·lergòlegs, amb la doctora Muñoz, bueno, i tot el seu equip d'al·lergiologia, em van començar a fer proves d'anàlisis de sang, que em devien mirar de tot, abrics, bueno, el test aquest que et fan els tallets aquí, i diferents coses més, colonoscòpies, endoscòpies, de tot, fins que em van diagnosticar que tenia això. L'efecte de tenir un diagnòstic et permet, doncs, que et donguin una sèrie de medicació, perquè si tornes a tenir un xoc anafilàctic et puguis medicar i evitar o aturar, diguem, en primera instància, el que seria la gravetat de l'anafilaxi, no? Que forma part d'això l'adrenalina. Llavors també portes corticoides, antihistamínics i una sèrie de coses, que això fa que si tens un altre xoc et punxes l'adrenalina i t'atura una mica el cop. Aleshores, jo estic en un tractament des del juliol de l'any de fa 3 anys, que es diu immunoteràpia, que em prenc una vacuna sublingual diària, que es diu slit de préssec, de melocotón, i una mica el que està aquesta vacuna, el que serveix és per... M'ha amortiguat el que serien els brots de les al·lèrgies alimentàries, o sigui, no en tinc tants, i si en tinc, els tinc molt més en fluixos, pràcticament. O sigui, anafilaxi, no, des d'aleshores, com aquell que diu, gairebé diria que no n'he tingut cap més. I ara amb això també el que estic fent, aquest tractament de la immunoteràpia, el que em permet és que m'introdueixin nou menjar que abans podia menjar, que ara sóc al·lèrgica, doncs ara, per exemple, torno a menjar mongeta tendra, que després de 7 anys sabe a glòria. En quant al meu estil de vida, el tenir una al·lèrgia alimentària i una anafilaxi et condiciona molt. Realment la vida et canvia un 100% gairebé, diria. Primera, perquè clar, no pots anar als restaurants, per tot el tema doncs, de la contaminació creuada i totes aquestes coses, perquè jo puc no menjar enciam, puc demanar carn o patates, però si amb aquell oli hi han fregit una cosa que jo hi sóc al·lèrgica, això ho contamina i per tant jo puc tenir un xoc. Aleshores hi ha manca d'informació, una sèrie de coses així. L'altra cosa és que, clar, els al·lèrgics d'alguna manera, entre cometes, se'ns rebutja socialment. Per què? Els que som adults, perquè clar, si es fan un sopar, condiciones a la gent. Si volen anar al McDonald's o volen anar al Pans & Company o una pizzeria o el que sigui, jo no hi puc anar perquè no puc menjar res. Llavors no et conviden. Amb algú que li diagnostiquin ara una al·lèrgia alimentària, només li diré que, primer de tot, si ha tingut un xoc, en tindrà dos, que és el que ha tingut i després el xoc emocional, no? De què et diuen això, perquè realment
la vida et canvia. Però que confiï en els al·lergòlegs i en la ciència, que lluiti i perquè la gent estigui educada i que sociabilitzi, que no s'amagui, perquè de vegades els al·lèrgics ens amaguem, fiquem el cap a sota l'ana perquè som els raros. Doncs hem de deixar de ser els raros. Som una gent que tenim una malaltia com qualsevol altra persona en pugui tenir qualsevol altra.